La comarca de l'Anoia, a excepció dels municipis del Bruc i Masquefa, són des d'aquest dilluns a la fase 3 de la desescalada. En aquesta fase s'hi troba ja tota la regió sanitària de la Catalunya central. Amb el canvi a fase 3 es permet fer reunions de fins a 20 persones, sempre garantint la distància de seguretat i l'obertura de les barres dels bars o també l'ampliació de l'aforament de les terrasses fins al 75%. A més, podran obrir tots els comerços independentment de quina sigui la seva superfície fins al 50% de la seva capacitat i s'obriran centres recreatius turístics amb un aforament total del 50%. També es podran tornar a fer activitats culturals en biblioteques i museus i activitats de lleure dirigides a joves i infants. També es podran obrir bars d'oci nocturn i discoteques en fase 3. Tot i això, es prohibirà ballar a la pista de ball, que es podrà fer servir per posar-hi taules. Pel que fa a la mobilitat, a partir de dilluns es permetran zones que estiguin en la mateixa fase, Catalunya Central, Girona, Tarragona i Terres de l'Ebre. La propera setmana s'espera que els municipis del Bruc i Masquefa avancin fins la fase 3.